un petó de bona nit i una cançó de bressol. Solament 5 minuts més i una eternitat als ulls. Quan et fito les pupil·les, sol s'hi nia l'amor pur. Un món ple de meravelles, rondalles on existir, mil fades i papallones, verds boscos farcits de sol, un llac amarat de roses, miríades de consols. No apaguis el llum encara, no vull restar a les fosques. Em cal veure ta carona, contemplar tes galtes roixes, de tendreses, d'amistat, d'un doll ple de picardia, la nostàlgia dels vells anys, xiravols de margarides. Un bes al front fins demà i un gatet ballant-me somnis, xocolatines d'amor i valls d'aigua cristal·lina on ofegar les dissorts que amb els anys dona la vida.